Hola, escriptores i escriptors i amants de les lletres en general. Soc Carla Gràcia i això és La Pàgina en Blanc. Avui us parlaré d'un terme econòmic. No m'he equivocat de programa, ho sé. Això és La Pàgina en Blanc i parlem d'escriptura. I l'economia no us interessa gens, més enllà de poder sobreviure cada mes. Però és que és important que els escriptors i escriptores sapiguem alguns termes econòmics. I avui parlarem del capital social. Avui us expliquem com cuidar i augmentar el vostre capital social. Parlem dels antiherois amb Alfonso Freire. I llegim Laura a la ciutat dels Sants. El capital social és un concepte que parla sobre el valor que tenen les relacions socials. I és un valor que és identificable, és a dir, els economistes són capaços de dir doncs, aquesta persona amb aquesta cartera de clients té un valor de capital social de tant, i això en el món econòmic i en el món empresarial es parla molt. Nosaltres, com que som escriptors i nosaltres només ho fem tot de cor i de passió i tal, sembla que això no importi. Però importa i importa molt. Quin és el teu capital social? El principi de tot del teu capital social és la teva família. Els has de cuidar molt, perquè són els primers que et compraran els teus llibres. I a més te'ls compraran amb entusiasme i els regalaran, i faran promoció, i faran fotos, i no tindran vergonya de penjar-les al Facebook. Per tant, aquest és el teu primer capital social. I després vas extenent el cercle. Com vas extenent aquest cercle? Primer, la família més família i els amics més amics. Després els amics, no tan amics, però que són coneguts. La fornera, el que et lloga el pis, no? I vas extenent fins a gent que ara encara no coneixes, però que pot ser que arribis a conèixer. I avui parlarem d'aquest últim cercle. Us han d'importar molt tres tipus de persones dins del món de l'escriptura. Per començar, els teus mestres o referents. A qui admireu dins del món de l'escriptura? Heu d'intentar conèixer-les, seguir-les, entendre què fan, per què ho fan. Si a més podeu fer un curs amb ells o amb elles i fins i tot arribar a un cert contacte com a mentor, doncs aleshores és fantàstic. Jo en tinc dos i els tinc molt clars. Aquests són els meus mestres, amb qui hi vaig parlant de tant en tant, sempre que em dona una audiència, no? Per dir-ho d'alguna manera. I els hi agraeixo molt perquè són grans referents que m'ensenyen sempre. I després vas creixent i vas trobant nous referents. Així vas ampliant la teva cartera, no de clients en aquest cas, sinó de font d'alimentació. El segon grup de persones que has d'incorporar en el teu capital social com a escriptor o escriptora són persones del món literari. Quins editors o editores coneixes? Quins traductors o traductores, correctors? Quines persones dins del món literari coneixes? N'has de conèixer i les has d'incorporar. Has d'entendre-les, saber què fan, com ho fan, participar amb elles, relacionar-te, perquè això t'obrirà portes, et farà entendre més sobre el món de l'escriptura i, a més, pots conèixer bons amics, que això també està molt bé. I últim grup, i el poso últim perquè a vegades és el més complicat, és altres companys o companyes de professió. Sí, us semblarà molt romàntic i molt normal, no?, que els escriptors i escriptores anem de copes junts. No. Els escriptors i escriptores normalment no ens relacionem gaire, més que el dia de Sant Jordi, gràcies que ningú es fa mal. Els escriptors i escriptores, en el món en general, però aquí a Catalunya el mercat és molt petit, hi ha gent que malentén les coses i que pensa que si es ven el llibre del costat no es vendrà el meu, quan potser la competència està a Netflix. Si incorpores bones relacions amb companys i companyes de la teva professió, a part que t'ho passaràs molt bé parlant i compartint les teves neures, a més, pots aprendre molt, perquè els altres escriptors i escriptores estan passant pel mateix que tu. No saben si les seves idees són bones, el segon llibre els hi ha punxat, el tercer volen fer un gir a la seva carrera, i tot això ho pots comentar amb algú, no només amb el teu company, que en realitat és comptable i no en té ni idea de llibres. Incorpora aquestes persones a la teva vida i al teu capital social. Mai saps el que et poden arribar a aportar, i segur que et poden aportar bones estones. I últims 3 consells sobre el capital social. Primer de tot, pensa en vistes. Pensa que una persona avui
Pot ser que no la necessitis o que no t'interessi o que el que digui no t'encaixi i demà et aporti grans coses. Pensa que això és un món molt petit, ens coneixem tots i ens acabarem trobant. I això em porta a la segona qüestió. Respon sempre, fins i tot quan et diguin que no a alguna cosa. Si tens una mala crítica, si et diuen que no et volen publicar el teu manuscrit, fins i tot si algú és una mica mal educat amb tu amb elegància contestes i pregunta, no voleu publicar? Doncs moltes gràcies per la vostra resposta, podria saber alguna orientació i si te la donen, benvingut sigui. Si algú, a més, et fa alguna crítica negativa o el que sigui, meditació zen i respons. Perquè, us ho dic, les crítiques d'avui poden ser les glòries del futur. Això va per llarg. I últim, sigues generós. Dona, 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 i el món et tornarà. Si tu penses en petit, això no em serveix, això no em paguen, aquí no vaig perquè no sé què, aquí no... Presentar un llibre d'algú perquè aquest vols dir que és prou important perquè jo m'hi relacioni, et faràs petit. Ajuda a créixer altres i això només et pot fer més fort a tu. Si a més estàs rodejat de gent que tu dones aquesta fortalesa i que es fan forts, sereu més forts tots? D'això es tracta, de fer-nos forts tots per fer una literatura forta. És important tenir en compte aquest capital social que us rendirà tant emocionalment com professionalment a la llarga. Avui us porto un clàssic de la literatura catalana, un d'aquells llibres que s'han de llegir. Jo el vaig llegir i a mi em va canviar, perquè em va agradar moltíssim. És un llibre que t'atrapa per les figures, per al món, per l'entorn. És una noia de Barcelona que ve a viure justament a la plana de Vic i allà es troba un món que desconeix, amb uns codis diferents. Podeu consultar els capítols anteriors sobre la importància de l'espai com a representació de l'emoció dels personatges. Doncs en aquest cas és palpable des de la primera frase. Tot just el tren ha sortit d'entre les fregors del túnel que travessa el massís abrupte de Collat Negre, ja fa estrany a la Laura el canvi sobtat de la llum. Fixeu-vos, Collat Negre, canvi sobtat de la llum. S'adona que l'aire esdevé espesseït, com per una resta d'aquell fum de la màquina que va escampant-se retardat per la boca del túnel. Fins li sembla que el sol i tot s'entela com un començ de grogor malaltissa. La Laura cuita a abocar-se a la finestra i la mutació del paisatge encara la sorprèn més. Ja no veu cap gorg clapat de molses reverdides per la frescor del setembre amb la mica de riu tremolós al fons, ni les masies rosses prop del brodat d'escuma de les rescloses, amb oliveres ben ordenades com a punt per a una dansa de marinyacs de cendra. Fixeu-vos el goig del llenguatge. Tot ha quedat part enllà del Collat Negre i Barcelona encara és molt més enllà, a 70 quilòmetres. La Laura es gira cap a aquell punt incert on el seu pensament situa Barcelona i la claror dels seus ulls es torna greu per un començ d'enyorament. Fixeu-vos com mostra constantment, no? Miquel Llorno diu: la Laura se sentia melancòlica, estava deixant Barcelona i s'endinsava cap a les muntanyes. Ai, com trobava a faltar Barcelona. Això no és literatura, això és dir, simplement. Això és literatura. Trobar imatges, la boca del túnel, on surt l'espessor del fum negre que surt del Collat Negre, no? I aquestes llums, aquest color groc malaltís, tot et fa sentir ja malalt, ja estàs començant i et fa preguntar per què ha marxat la Laura i per què tota aquesta negror, cap a on se'n va. Això és Laura a la ciutat dels Sants, us la recomano moltíssim perquè capteu i integreu imatges a l'hora de mostrar les emocions tant dels personatges com també de la pròpia història que generaran el conflicte finalment. L'Alfonso Freire és doctor en comunicació i director d'estudis de publicitat i relacions públiques a la Universitat Abat Oliba CEU. Una de les seves línies de recerca són els antiherois, sobre els quals acaba de publicar el llibre Los antihéroes no nacen, se forjan.
D'on ve el teu amor per les històries? Jo de ben petit ja vaig perdre una mica l'interès per la majoria dels dibuixos animats i em vaig començar a interessar pel cinema, per les pel·lis que veia el meu pare, per les biografies, no?, de personatges que eren una mica així referents a l'època. I sobretot per literatura, no? M'agradava molt el món de Tolkien, no? Tot l'univers del Hobbit, el Silmarillion, el Senyor dels Anells. Què és una narrativa transmèdia? Una narrativa transmèdia és una història que comença d'una història base, que pot començar a un llibre, a un còmic, a una pel·lícula, a un guió d'una pel·lícula. Però per l'interès que genera la comunitat online, al final s'expandeix, arriba a diferents plataformes i formats. Per exemple, el típic exemple, no? La Star Wars, la Guerra dels Galàxies, va començar sent una pel·lícula de George Lucas, no?, la dècada dels 70, i ara és un univers transmèdia amb una comunitat fandom que no para de generar contingut, i a més són pel·lícules, són sèries spin-off, són videojocs també, no?, i còmics, tota mena de literatura, i és un univers que no té fi, no? I moltes d'aquestes narratives transmèdia, com ens deia ara l'Alfonso, tenen protagonistes que són antiherois. Què vol dir això d'un antiheroi? Un personatge podem dir que és ambivalent, és a dir, que camina, perquè seria el bé i el mal, no?, en un terreny és una mica maniqueista, no? És un personatge que es forja en la violència, que neix motivat una mica per la venjança, i és un personatge que moltes vegades té uns interessos que són, podríem dir que són egoistes, no?, que són propis, que busquen, té la recerca de la seva veritat, no de la veritat o el bé comú, sinó de la seva veritat, que és un inadaptat segons gran part de la societat i que té uns mètodes que són violents i que són molt poc convencionals. I també és important o recalcar que és un personatge que té el seu propi codi de justícia, la seva pròpia ètica. Un antiheroi, en el seu arc evolutiu, haurà de decidir si es vol apropar més cap a la llum o cap a la... Clar, però això els acosta molt als malvats. Sí, d'alguna forma sí. És a dir, si parlem d'un heroi com un personatge virtuós, un personatge que està, diguéssim, en la línia del bé i la justícia, no?, i que es sacrifica pel bé comú i per la resta de personatges, l'antiheroi no respecta el patró narratiu clàssic o monomito, no?, el monomito, que era la teoria del viatge de l'heroi de Joseph Campbell, no?, que va ser tan important i encara és molt important. Però és un personatge que a vegades, també, com és ambivalent, s'apropa molt a la figura del personatge malvat, no?, però el personatge malvat disfruta del que fa i moltes vegades disfruta ferint o matant innocents, una cosa que mai un antiheroi hauria de fer, si no es podria considerar un antiheroi. Quan l'antiheroi es troba en aquesta dicotomia entre el bé i el mal, haver de triar al final entre el bé i el mal, tria el mal o pot ser que tria el bé? L'antiheroi arriba un moment que ha d'apropar-se al bé, és a dir, hi ha el que es coneix com, en llatí, la vis major, que és la causa major. És a dir, hi ha una causa major que al final pondera per sobre dels interessos propis de l'antiheroi, no? S'acostuma a dir el menor dels mals coneguts, és a dir, és un personatge que sabem que coneixem que té uns mètodes que són molt interactius, molt expeditius, podríem dir també, però arriba un moment que ha de decidir, i la seva elecció marcarà si es converteix en un personatge malvat, no?, com va passar amb Walter White, no?, en la sèrie Breaking Bad, o si al final es converteix en un personatge més cap al camí de l'heroi, no? Una mica la gràcia d'aquests personatges és que són personatges que tenen una profunditat narrativa molt intensa, perquè no són lineals, no sempre estan lluitant pel bé, també estan violents. Aleshores, moltes vegades ens donaran sorpreses. I per què ens agraden aquest tipus de Per personatges? què ens agraden? Diria que la seva imperfecció
i els seus defectes els hi acosta molt als espectadors. No? Això per una banda, no? Perquè no són estereotips que estiguin molt llunyans, no? de la societat. I d'altra banda, com que són personatges de ficció, diguéssim que els espectadors estan disposats a abraçar, no? Aquesta imperfecció i per una estona té també una mica els dolents, entre cometes, de la pel·lícula, perquè no acaben sent dolents, però bueno. Sense ser com els dolents, no? Simplement poder anar pel dret, no? És a dir, si vols un objectiu, doncs poder matar 3 o 4 per aconseguir aquest objectiu. Sí, o potser s'està matant, però fent coses que la societat, avui en dia, qualsevol societat no aprovaria, no? Avui que hem parlat sobre les vistes, sobre mirar l'escriptura com un camí a llarg termini, que a més hem llegit l'Aura a la ciutat dels Sants. Avui us porto un exercici amb vistes i imatges. A veure si podeu fer un petit text on el protagonista sigui un arbre que muta, que passa de florir, ara que som a la primavera, a l'esplendor de l'estiu, i el descens de la tardor i l'hivern. Doncs ja sabeu que podeu recuperar la resta de programes a FibraCat TV a la carta o a les meves xarxes socials. Si teniu suggeriments, ens encantarà llegir-los i també llegir els vostres textos si els voleu compartir amb nosaltres. Espero que seguiu escrivint molt i inspirant-vos.